Bueno, estem molt contents perquè realment la gent ha estat parlant amb nosaltres, ens han respondre sempre que hem preguntat com veien la ciutat, com veien el municipi. Estem contents, estan esperant i bueno, a treballar, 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 sigui com sigui, els peus al terra i a seguir lluitant i treballant pel municipi, és això el que volem.